Això, el concurs de trasllats es basa en una normativa de referència que, malgrat que nosaltres puguem fer per això, materials, guies, esquerdes, xerrades i tot això, és superimportant que la gent tingui clara quina és la normativa i que la tingueu a mà i que la consulteu quan tingueu algun dubte. Perquè nosaltres, al final, fem un resum o nosaltres, quan ens arriben consultes, el que fem és mirar la normativa i, si no queda molt clar, consultar-ho en altres llocs. Però al final això és la normativa base i és el que hem de tindre clar. Llavors, recomanació que us la descarregueu en el mòbil, en la tablet, en l'ordinador i que la subratlleu en paper, si sou de paper, i que la mireu. ¿Vale? Com que és un concurs que es regula a nivell estatal, n'hi ha unes ordres que són estatals i després hi ha la normativa autonòmica de cada comunitat. ¿Vale? N'hi ha una resolució per al cos de mestres i per als cossos per a la resta de cossos una altra resolució. ¿Vale? Vale. Quin és el context d'aquest concurs de trasllats, que és important per entendre també part dels canvis que n'hi ha hagut respecte a altres anys. Val? Venint de que n'hi ha hagut una sentència del Suprem que bàsicament el que diu és que es computa com a serveis prestats en el cos absolutament tot el temps que tu tens treballat, sigui com a funcionari interí, com a funcionari en pràctiques o com a funcionari de carrera, que això és una novetat perquè abans només es tenia en compte a partir de que eres funcionari de carrera. ¿Vale? Això és un canvi important. Per exemple, pues això, si jo vaig aprovar les oposicions en 2017, doncs estava participant en els mateixos punts que una persona que va aprovar en el 2017, però amb 10 anys treballats, que una persona que en tenia 0. No? Llavors, això sí que és una cosa que hem de tindre en compte. Després també que n'hi ha entrat molta gent i que molta gent està entrant en els processos de concursos de trasllats perquè hi ha hagut els processos d'estabilització, n'hi ha hagut oposicions normals, vull dir que n'hi ha hagut molts processos i ha entrat molta gent al funcionariat. Vale? Després també s'ha integrat el cos tècnic d'FP, ja s'ha extingit i s'ha integrat dins del cos d'FP. Llavors, després també a Catalunya tenim el tema del decret de plantilles, que és superimportant, i les places perfilades, que sembla que els sindicats sempre estan dient el decret de plantilles, no sé què, no és una cosa abstracta. Al final, el decret de plantilles és la punta de llança de que després n'hi hagi el caos de les adjudicacions d'estiu, de que n'hi hagi l'enxufisme i que n'hi hagi per als claustres. Vull dir que moltes vegades sembla que és una cosa molt abstracta, però després ens afecta en el dia a dia. En el concurs de trasllats ja veurem que també afecta perquè no convoquen totes les places i guarden les places per a que es puguen fer perfils, entrevistes, propostes de continuïtat, etc. I, evidentment, doncs, pel que comentàvem, no, del caos de les adjudicacions d'estiu d'aquest curs. Per això és important que quan nosaltres diem que ens hem d'organitzar i ens hem de mobilitzar, que estiguem al carrer, perquè al final a la mesa sectorial no guanyem res, realment, perquè tu vas allí, dius les teves propostes, les apunten, diuen sí, ho tindrem en compte i no fan res. Llavors, per això és important que la gent s'organitzi i es mobilitzi. Vale. Què és el concurs de trasllats i qui ha de participar en aquest concurs de trasllats? El concurs de trasllats és un procediment de mobilitat de treballadors pel qual la gent que és funcionària aconsegueix una plaça definitiva, que és el que coneixem com a plaça en propietat. ¿Vale? O la gent que ja té una plaça definitiva aconsegueix una nova destinació. ¿Vale? Llavors, tu una vegada tens aquesta plaça definitiva, tu te pots jubilar allà o pots canviar-lo. ¿vale? Però aquesta plaça diguem que és teua. Aleshores, n'hi ha gent que està obligada a participar. La gent que està obligada a participar és... Oh. Sí, se sent, diuen. No sé, podem entrar? No sé. Vale, sí. Vale. Els dos primers han contestat que no. Vale. Qui està obligat a participar? La gent que no té una plaça definitiva està obligada a concursar. És a dir, la gent que és funcionària de carrera però no té una definitiva. La gent que està en pràctiques. Aquesta gent està obligada a participar. Si no participa, se la pot adjudicar d'ofici. Aquí per què hem posat que no? Adjudicar d'ofici vol dir que te donen la primera plaça en la que ells tenen una disponibilitat perquè tu no has fet la sol·licitud. La sol·licitud pot ser només d'un centre. No? Tu poses aquell centre i si no m'ho donen, doncs jo ja participaré en les adjudicacions d'estiu. Ens han dit que enguany, a la mesa es van dir, però clar, això també és verbal. Vull dir que el que posa la resolució és que pot ser adjudicat d'ofici. En principi s'han dit que no ho faran, ¿vale? Però que la gent que està obligada a participar tingueu en compte que s'ha de fer. ¿vale? Llavors, una cosa també important és que el funcionariat en pràctiques concursa ara sense punts. ¿vale? Sempre. ¿vale? Això s'ha fet així sempre. I s'ordenen per ordre del concurs oposició. És a dir, l'ordre que ha sortit publicat, doncs, per aquell ordre us van ordenar. I després n'hi ha gent que pot participar voluntàriament, que són la gent que té una destinació definitiva i que vol canviar de definitiva pel que sigui, perquè ha canviat de lloc de treball, o sigui, de lloc de residència o pel que sigui. La gent que participa de manera voluntària pot renunciar
quan surten les provisionals, pot renunciar a la destinació que li han donat sense cap penalització. Però una vegada es publica la definitiva ja no. ¿Vale? Estic escoltant com un soroll molt raro. Vale, el calendari. Anant a lo important, vale? Perquè això és un poc... La presentació de sol·licituds es va començar ahir, vale? Fins al dia 26 de novembre, inclòs també el 26. Llavors, es numeraran les comissions que hauran de fer l'avaluació dels mèrits cap al desembre de 2024, vale? Que és la gent que ha d'avaluar els mèrits doncs, de publicacions, de cursos que no estiguen a l'ATRI, etc. Llavors, la resolució provisional de secundària ens han dit a la mesa sectorial que serà el 4 de març i n'hi haurà de reclamacions del 5 al 18 de març. La resolució provisional de primària serà l'11 de març, ¿vale? I les reclamacions del 12 al 25 de març. És important saber que això és a nivell estatal, és a dir, que surt el mateix dia normalment en tots els territoris. ¿Vale? Després, se gestionaran les reclamacions i llavors la definitiva de secundària està prevista per al 13 de maig i la definitiva de primària per al 22 de maig. Ui. Ara bé, això és com tot. Sempre diuen uns terminis i després, si se'ls volen votar, se'ls votaran. ¿Vale? I els efectes de les adjudicacions d'aquest concurs és, quan això ja es resol, el que te donen o no te donen, això és a efectes de 1 de setembre de 2025. ¿Vale? Aleshores, quins són els mèrits que compten? ¿Vale? Els mèrits que compten són els que estan fets fins a 26 de novembre, que és l'últim dia per presentar les sol·licituds. Tot el que vinga després no us comptarà. Llavors, però tot el que tingueu fins aquí també. Per exemple, aquests 2 mesos complets que hem fet de setembre i octubre sí que ens compten com a mèrits, ¿vale? A efectes d'antiguitat, etc. Llavors, què és el que compta? Ara ho veurem desglossat, però compta l'antiguitat, després també si algú és del cos de catedràtics de secundària, mèrits acadèmics, després tema de càrrecs, formació i perfeccionament i després altres mèrits, com poden ser publicacions, haver estat tutor de pràctiques del grau o de funcionaris en pràctiques, etc. Anant ja amb el tema del barem, que el que no sé si es veurà molt xicotet ahí, però bueno, ho aniré llegint docent. Bueno, sí, aquí el tenim en paper. Però dic... És que no sé si ho puc ampliar molt més. A veure si es veu, Les càrregues? Com ho veus? Vale, no, espera. Descarrega. No, faré una cosa. Ara us projecte jo aquí el barem i ja està. Espera, deixa de compartir això. Ui, ara s'ha ratllat. Vinga aquí, vale. Vale, així, sí. Una pregunta. Però jo, en plan, soc funcionària en pràctiques i a concursos de punts, tot això, com que ho faci? Vale, la gent que concursa amb 0 punts perquè és funcionària en pràctiques, tot això ara no ho haurà d'adjuntar, però és important que la gent tingui en compte què és el que compta, quina és la documentació que es necessita, perquè després quan arriba el moment de concursar, tu has de saber quines coses necessites, totes les coses que tu necessites per a següents concursos de trasllats, saber el que necessites per a poder fer punts i els documents tindre's preparats. I això serà per la següent vegada que... Vale. Llavors, quines coses compten? Antiguitat. És important saber que en antiguitat n'hi ha 2 coses. Està l'antiguitat al centre i després està l'antiguitat al cos. Vale? I això és molt important saber la diferència perquè n'hi ha una cosa que compta només com a funcionari de carrera i altres que compta tot. L'antiguitat al centre és el temps que tu tens una definitiva o el temps que tu estàs en situació provisional. Vale? Només com a funcionari de carrera. La resta no. Llavors, què és el que puntua? Per cada any de permanència amb destinació definitiva, compta el primer i segon any 4 punts per any, que això ho han pujat, abans era 2 punts. Pel tercer any, 6 punts, també han pujat 2 punts. I pel quart any i següents, 8 punts. Què és el que més punts dona? Doncs tindre una definitiva i no canviar-la. I tindre un mogolló d'anys en aquella definitiva. Perquè això, una mica la filosofia d'això és que la gent estigui en un centre que necessita una estabilitat. Després, per cada any en situació de provisionalitat, sempre que es participa des de la situació de que tu eres PP, plaça provisional, o des de que tu tens la primera definitiva, cada any dona també 4 punts, que també s'ha sumat 2 punts respecte a les convocatòries anteriors. I després, per cada any en un lloc o centre d'especial dificultat, són 4 punts. Què és un centre d'especial dificultat? Que tu estiguis treballant en una CIE.
en un centre penitenciari, en un centre de màxima complexitat. ¿vale? Tot això en la resolució està detallat. També m'han pujat 2 punts. Ara a nivell estatal, una novetat que a Catalunya no és novetat realment, però sí que ho han aclarit, és que una vegada tu concurses a un altre lloc, aquests punts que havies fet els perds. La qual cosa no té massa sentit perquè tu és un treball efectiu que tu has fet en un lloc d'especial dificultat. Però bueno. Vale? I després una cosa també, aquí el màxim de puntuació que es pot tindre és el màxim que tu tens en el 1.1.1 o en el 1.1.2. Vale? No pots tenir més. Després, l'antiguitat al cos, vale? Que és diferent a l'altre, només compta, o sigui, compta tot. Compta com a interí, compta funcionari en pràctiques i compta com a funcionari de carrera. Vale? I aquí sí que no n'hi ha novetats en la puntuació, és per cada any de serveis prestats, que això és bàsicament el que us apareix a l'altre de serveis prestats, doncs és el que teniu aquí, vale? I 2 punts per any. Després també, si heu estat en un grup superior, 1,5 punts per any i en subgrups inferiors 0,75. També aquí al costat, tot això que posa PM, vol dir que és el que us compta el mes complet. Vale? Imagineu-vos que teniu 27 dies. Doncs 27 dies no és més complet, per tant, són uns dies que perds. Vale? Si pertanys al cos de catedràtic són 5 punts. I això no té més. Vull dir, si eres catedràtic, doncs ho tens. Mèrits acadèmics. Els mèrits acadèmics, què és el que es computa dins d'aquest apartat? N'hi ha coses que també poden considerar com a mèrit acadèmic, però que estan en un altre apartat. Vale? Llavors, aquí, per cada títol de doctorat, 6 punts. Vale? Abans comptava 5 punts, si no em recordo malament. I per cada títol de màster, 3 punts. Important, aquest títol de màster vale, ha de ser un màster oficial, no ha de ser un títol propi de les universitats, per exemple. I després no pot ser el títol que tu has utilitzat per entrar. Per exemple, si tu estàs concursant perquè eres profe de secundària, no pots al·legar el màster de secundària, perquè és el que t'han demanat com a requisit. Vale? Ha de ser un màster diferent. Important, aquí n'hi ha hagut una novetat que diu per cada títol. Vale? Abans sí que deia només comptava un títol. Si tu tenies 3 màsters, només te'n comptava un. Vale? Ara no n'hi ha límit aquí. Bueno, n'hi ha límit del màxim de 10 punts del total de l'apartat. Això sí que està ben molt de problemes perquè no surten a l'aplicatiu. A l'aplicatiu. Ja, ara després passarem a l'aplicatiu. Reconeixement de suficiència investigadora, 2 punts. Premi extraordinari del doctorat o de llicenciatura o de grau, dona 1 punt. Vale? Altres titulacions de nivell superior, doncs, si tens una titulació de grau diferent a la que s'exigeix, tens 5 punts. Important aquí, si tu has utilitzat crèdits que t'has convalidat per a traure't el segon grau, no compta el mateix. Vale? S'ha de mirar a la resolució perquè ara no ho tinc aquí a mà, però compta diferent. Vale? Titulacions de primer cicle, 3 punts, i de segon cicle també 3 punts. Ara aquí, titulacions oficials d'Escola Oficial d'Idiomes, important, només Escola Oficial d'Idiomes, ara veurem què passa amb el que no és d'Escola Oficial d'Idiomes, perquè això sí que és una novetat d'enguany. Títols d'FP i d'Educació Artística i Esportiva, és a dir, si tu tens un grau superior d'FP, aquí te compta, ¿vale? Llavors, si tu tens un C2 són 4 punts, C1 3 punts, B2 2 punts, B1 1 punt. Evidentment, si tu tens un B2 d'anglès i després tens el C2 d'anglès, no te comptaran el B2 i el C2, te comptaran el nivell més alt. ¿Vale? Després, cada títol de FP superior, bueno, tècnic superior, que també pot ser de les plàstiques i tal. I després, per cada títol professional de música o dansa, 2 punts també. ¿Vale? Ara passarem després a veure el que passa amb els títols que no són de l'Escola Oficial d'Idiomes. ¿Vale? Càrrecs directius i altres funcions. Aquí, màxim en aquest apartat, són 30 punts, ¿vale? Que n'hi ha hagut canvis en la puntuació. En l'anterior resolució, el màxim era 20 punts. ¿Vale? Llavors, per cada any com a director o directora, 4,5 punts. Ho han pujat també una mica. Ara no sé si 0,5 o un punt. Per cada any com a cap d'estudi, secretaria, etc., 3 punts. ¿Vale? I després, per mes, doncs, també tens la fracció aquesta. I després, càrrecs de coordinació docent, tutoria i figures anàlogues, que n'hi ha un màxim, aquí sí, de 10 punts. Abans el màxim eren 5 punts, ¿vale? Aquí, en aquest apartat. Ara és 1,5 punts per any, abans era 1. Llavors, què és el que compta aquí? Si tu has sigut coordinador de cicle en primària, cap de departament, coordinació de riscos laborals, coordinador digital, totes les coordinacions que estan reconegudes pel departament compten. Ara bé, tiene trampa, com tot.
si tu estàs fent dues d'aquestes coses simultàniament, només te compta una de les coses. Per exemple, en primària això passa molt. Si tu eres, normalment la majoria de gent és tutora i tens un altre càrrec, només te comptarà una de les dues coses. Vale? I és el mateix que passa quan a l'hora de cobrar. Nosaltres sempre diem que s'ha de repartir la feina i els càrrecs, no? Però que si tu estàs fent això, hauries de cobrar el càrrec que estàs fent. I vols anar si, per exemple... Bueno, n'hi ha un llistat de càrrecs, etc. No compta per ara. Ara després ho diré. Vale. Després, formació i perfeccionament, aquí màxim 15 punts. Llavors, les activitats de formació superades, que són les activitats que nosaltres fem quan anem de públic, diguem, fins a 9 punts, han canviat la puntuació màxima. Abans diria que eren 5 o 6 punts. Vale? Llavors, són 0,1 punts cada 10 hores. Què s'ha de fer? Tu has d'anar sumant els cursos de 10 hores, vale? I al final has de multiplicar per això. Vale? Llavors, cada 10 hores és 0,1 punts. Fins a 9 punts. Després, impartició d'activitats, evidentment, han de ser formacions reconegudes pel departament o fetes per universitats públiques, etc. Si no, no compten. Vale? I han de ser relacionades amb l'àmbit educatiu o de l'especialitat. Vale? Que això també té un component una mica subjectiu quan ho valora la comissió d'avaluació. Però, bueno, si teniu dubtes, és el que sempre diem, poseu-ho i que us diguen que no. Si és una cosa que és evident que no us comptaran, no la poseu perquè tampoc cal saturar a la gent de les comissions, que al final són també, per això, docents que estan allí pringant, no? Impartició d'activitats de formació, que és fins a 3 punts, també és 0,1 punts cada 3 hores. Llavors, això és, si tu vas a fer tu vas a fer formacions de cercles restauratius a un centre, doncs totes aquestes hores que tu tens se van sumant per anar tenint punts. Si tu has anat de ponent a una conferència o a unes jornades en una universitat, també. Vale? Tot això, diguem que les condicions són les mateixes que en el punt anterior, però com a formador o com a ponent. Vale? Després, per cada especialitat que tenim del cos, per qual es concursa de la que és titular, un punt. És a dir, si tenim més especialitats, la gent que té més especialitats del mateix cos. Per exemple, una persona que té... Claro. Bueno, especialitats. Tu te pots habilitar una altra especialitat. Si tens llengua castellana i anglès? Sí. Claro, si tens... És una pregunta, l'estan fent. Es pot participar per diferents especialitats. Ara després ho direm, això, sí. Certificats de competència digital docent, això és una novetat, màxim 3 punts, vale? I va, per això, desglossat de la U al C2, la U, que és el que pràcticament tothom té, perquè s'ha fet la formació d'estratègia digital de centre l'any passat. També dir que a altres comunitats autònomes la gent no està tenint aquests certificats, en moltes, perquè no han fet com encara totes aquestes formacions i llavors, en aquest sentit, tenim un poc d'avantatge per ahí. Vale? Després, això també és una novetat molt important, no perquè ara el Ministeri hagi dit anem a ser simpàtics, sinó perquè crec que ho han aconseguit via judicial en alguna comunitat autònoma i ja ho han incorporat. Certificats d'idiomes que no són de l'Escola Oficial d'Idiomes, ara per fi sí que compten, però compten aquí. Compta qualsevol títol d'idiomes? No. Compten els títols que segueixen la classificació del marc europeu comú de referència i han d'estar reconeguts per una cosa que es diu ICLES. Si poseu en Google taula de reconeixements o d'acreditacions ICLES, allà haureu de buscar si el vostre títol que teniu és el que compta o no. O sigui, compta o no. Per exemple, Pearson, Oxford, Cambridge i tot això, que són els que la majoria de gent té, compten. Vale? Però que això ho heu de mirar posant això, taula d'acreditacions ICLES. Vale? I també està desglossat. Evidentment, si tu poses aquí un idioma, no el pots posar també en l'altre apartat, perquè un idioma només et computarà una vegada en un dels apartats. I ara ja passem a altres mèrits. En altres mèrits n'hi ha un màxim de 15 punts, vale? I quines coses compten? Doncs, per exemple, publicacions amb ISBN o ISSN, que també està desglossat, màxim 8 punts. Aquí és important que si teniu publicacions relacionades amb l'àmbit didàctic o de l'especialitat, jo què sé, si sou d'història i jo fer coses d'història, entenc que us les haurien de comptar perquè està relacionat amb la disciplina. Llavors, és important perquè heu de tindre un certificat de l'editorial en la qual s'especifiquen moltes coses, que està detallat en la convocatòria, però són aquestes coses que si no ho tens, si ara te diuen ho he de demanar, en 15 dies igual l'editorial no te respon a temps.
Vale? Després, premis d'àmbit autonòmic nacional i internacional i per la participació en projectes d'investigació i innovació educativa, fins a 2,5 punts. Tampoc se detalla molt bé com valoraran fins als 2,5 punts. Vale? Això és la comissió avaluadora. Com podeu saber si heu participat en projectes d'investigació i innovació educativa? Podeu presentar-ho si teniu alguna cosa que ho acredita, però, sobretot, entrant en els meus certificats d'Xtec, allí n'hi ha un dels apartats que després tenim una pantalla que diu això, innovació, ¿vale? Participació en projectes d'innovació. Mèrits artístics i esportius i literaris. Aquí és, per exemple, haver participat això en concerts, en coses així més artístiques, en l'àmbit literari, haver fet exposicions, tindre alguna gravació, ¿vale? També fins a 2,5 punts. Per cada any de serveis en llocs de l'administració educativa, 1,5 punts. Doncs això, si hem estat en un centre de formació de professorat, en un centre de recursos, tot això també ens compta. Després, per cada convocatòria en la que hem actuat com a membres de tribunal en processos selectius, ja sigui oposicions, concurs de mèrits, etc., 0,5 punts. Vale? Després, per cada curs de tutorització de les pràctiques del màster de professorat o del grau de magisteri, 0,1 punts. I per haver sigut tutor de les pràctiques, de la fase de pràctiques de les persones seleccionades en concurs o oposició a partir del 23-24, 0,2 punts. I després també hi ha un apartat, tinguem en compte que el barem és estatal, que diu que les comunitats poden atorgar fins a 5 punts per a la llengua pròpia. Llavors, a Catalunya, pel C2 de català, es dona 4 punts. Que això en principi ens van dir a la mesa sectorial que mirarien de canviar-ho a 5 punts perquè al País Valencià o a les Illes dona 5 punts. Llavors, per això també, quan entres a l'aplicatiu, ahir no t'apareix puntuació, apareix un guionet. Apareix si tu tens el C2 o no i apareix un guionet. Per què? Perquè depenent de per a quina plaça estigues optant, te puntuaran amb 4 punts o amb 5 punts. Si tu estàs concursant a una plaça del País Valencià i tens aquest requisit, t'haurien de comptar 5 punts i si estàs concursant a una de Catalunya, 4 punts. ¿Vale? I això és el que és el barem, que ara després, si tenim alguna pregunta, ho mirarem. També ara us direm el que hem demanat una mica a la mesa que puntua ara i així. Ara vaig a compartir una altra vegada. A veure. Esperem, si voleu, les preguntes al final, perquè si no serà una mica caos tot. Sí, ja ho han dit. I estan... Vale. Llavors, què és el que reivindiquem des de la CGT? Nosaltres el que estem exigint és que han de treure totes les places al concurs de trasllats, ¿vale? Totes les places vacants han de sortir al concurs de trasllats. Això ho portem dient un mogolló d'anys i sempre passa el mateix. Es bloquegen les places i han de sortir totes les places, perquè això és el que dona l'estabilitat en els centres. Llavors, això està lligat al tercer punt, que és l'oposició al decret de plantilles. Si no cau el decret de plantilles i no es toca el decret de plantilles que permet bloquejar les places als centres, allí no es mou la cosa i llavors és impossible tindre una estabilitat. Màxima transparència, no concursar a cegues, és a dir, ens estem acostumant a que nosaltres concursem, però tu realment no saps quantes places sortiran en cada centre. Llavors, igual n'hi ha una plaça en 15 peticions que estàs fent i estàs fent 15 peticions que estàs tirant a la brossa que potser podries aprofitar. No? Després, també estem exigint un concurs de trasllats cada any, tal com fan en altres comunitats autònomes i que a Catalunya fa ja temps que es va deixar de fer. També demanem, i som l'únic sindicat que demanem, que puntue com a mèrit haver aprovat oposicions en processos anteriors. També hem demanat un funcionament transparent i correcte dels aplicatius. Val? I després també habilitació de vies de comunicació directes sobre el concurs de trasllats. No pot ser que haguem de trucar el mateix número de serveis territorials que allí truca tothom per a qualsevol cosa. Llavors, que habilitaren un correu i uns telèfons específics del concurs de trasllats per a gestionar-ho tot de manera més directa. I per això, evidentment, cal organitzar-se i lluitar. Altres reivindicacions i demandes que hem fet. ¿Vale? Per exemple, el que no entenem, i sobretot les companyes de CGT Ensenyament Ponent Pirineus, no enteníem per què no s'estava reconeixent l'aranès, no? Igual que sí que s'està reconeixent el català, que no hi haguera un reconeixement per l'aranès en el 6.7 o en el 3.3, que compte les oposicions aprovades com a mèrit, que puntue també com a mèrit
ubicades en qualsevol lloc de Catalunya. Vale? Llavors van demanar l'aplicació de la casella aquesta i ens van dir que era molt bona idea però que ja ho mirarien per al següent concurs de trasllats, que ara ja no donava temps. Vale? Després també vam demanar que tots els codis de centre estigueren carregats a l'aplicatiu. Si tu vols concursar a Aragó, no està carregada la base de dades amb els centres educatius. Llavors, tu no saps si estàs posant bé el codi de centre o no, perquè has d'anar a la resolució d'allà, posar el codi. Clar, tu a Catalunya poses el codi i t'apareix el nom, no cal que poses els codis d'itinerant, vernacle i tot això perquè ja ho tens. No? Això també ens van dir que no els donava temps. Habilitar un correu i telèfons específics també ens van dir que no. Vam demanar també que hi haguera primer un llistat amb la baremació dels mèrits, és a dir, abans de començar de treure les provisionals amb la destinació que et donen de manera provisional, que tragueren una plaça amb tot el barem de mèrits de les persones ordenades. Vale? També, el que hem comentat abans, de la puntuació de càrrecs simultanis i el repartiment de la feina. Després també vam tindre unes discrepàncies, és que alguns sindicats van plantejar a la mesa sectorial que en el punt de per cada any en un lloc o centre d'especial dificultat, deien que, clar, que la gent que estava a jornada completa alliberada per al sindicat, que no els hi comptava. Però, clar, nosaltres estem en contra de que això li compti a un delegat sindical que no està fent feina efectiva en aquell centre. És a dir, la gent que li ha de comptar que està treballant en un centre amb especial dificultat és la gent que està treballant de manera efectiva allí. No? Llavors, el que sí que vam dir és que, en tot cas, hauria de comptar en el tema de tutories i càrrecs, que és el que no pots fer realment perquè no estàs al centre, no? Però aquesta puntuació entenem que li ha de comptar a la gent que està treballant allí. I després també una cosa que és una mica de les companyes de CGT Ensenyament València, però que estem entomant i estem ara movent també amb altres sindicats a veure si ho podem fer de manera unitària, però penseu que n'hi ha molta gent que ha de participar al concurs de trasllats, que és estatal, que ha començat ahir el període de sol·licituds, que n'hi ha molta gent que no té casa al País Valencià, que no té cobertura al seu poble i llavors s'està demanant un endarreriment del termini de presentació de sol·licituds com a mínim per a aquestes persones. No? I, de fet, hi ha gent que ha de concursar des de Catalunya perquè pot estar allà en comissió de serveis. I, bueno, és una de les demandes que també estem fent. Vale? El que dèiem abans, superimportant, tot això és el que diem, les meses vas allí, ai, sí, quina bona idea, ho apuntem, ho estudiarem, o directament te diuen no. Vale? Llavors, per això és important que la gent es mobilitze. La mesa no serveix per a res si no veuen que n'hi ha al darrere mogolló de gent lluitant per un objectiu comú i mobilitzant-se. Això ho hem de tindre superclar i és important que la gent s'organitzi. Vale? Nosaltres vam fer mobilitzacions descentralitzades en diversos serveis territorials per exigir una mica tot el tema de totes les places, del concurs anual, transparència, etc. I bueno, seguirem mobilitzant-nos i no descartem continuar fent mobilitzacions i seguir pressionant el departament. Vale? Han de fer encara meses per a treure les vacants, haurem d'apretar ahir per a que surtin totes les vacants. Quan se resolga això haurem de veure si no és un caos com les adjudicacions. Llavors, ara aquí també, aquí no es veu, però són unes fotos de l'aplicatiu. Important, tot el que nosaltres no aleguem, primer, quan entreu a l'aplicatiu, que això entrant a la web de la Generalitat, poseu concurs de trasllats de docents, us apareix i a més està en roig, vull dir que es veu molt clar, presentació de sol·licituds. Llavors, quan entreu allí us farà posar les dades i tal, quines especialitats són les que teniu, perquè es pot participar per més d'una especialitat. És a dir, si tu ja tens una plaça definitiva per l'especialitat per la qual has aprovat, tu pots concursar per altres especialitats que tingues reconegudes. Per exemple, si jo soc de primària, però també tinc primària anglès i ja tinc definitiva, jo puc participar també per primària anglès. Llavors, te permet ordenar les diferents especialitats, perquè es fa una única petició, no fas una petició d'anglès i una petició de primària. Després també, una altra cosa, aquí n'hi ha alguns mèrits que a tothom ens sorprèn de dir, ostres, no ens han comptat res. Per exemple, en formació, que en principi això ho carreguen automàticament de l'ATRI, n'hi ha un botonet que diu confirmeu mèrits, que la majoria de gent no clica ahí, jo el primer, perquè tu el que te penses és que estàs confirmant que tens 0 punts allí. No, si entreu allí, se us obri com un desplegable amb tota la formació que ells tenen carregada, llavors li doneu a confirmar, comproveu la formació que teniu i llavors ja us computen aquests punts. Tot el que no està carregat en l'ATRI també es pot incorporar i de fet s'ha d'incorporar.
Si jo tinc una formació que vaig fer en, jo què sé, en la Universitat de Saragossa, doncs això em compta perquè és una formació que tinc les hores, que està reconegut perquè és d'una universitat pública i tal, jo ho puc ficar. Llavors, simplement és al·legar mèrits i posar-ho. Important, tot el que no al·leguem ara, després no ho podrem reclamar. ¿Vale? Llavors, imagina que després dic, ai, no vaig posar aquest títol que estava dubtant, però ara sí que el vull posar. No, si no l'has posat al principi, després ja no podràs. Llavors, davant del dubte, poseu-ho i que vos diguen que no. Si és una cosa evident, doncs el que hem dit abans. I després, el que teòricament també es compta i s'introdueix de manera automàtica en l'aplicatiu, no vos fieu i reviseu-ho tot bé, perquè n'hi ha gent que diu, jo ho tinc ja tot en l'Atri, no fa res, li dono tot que sí. No. Mireu-ho perquè n'hi ha gent que no li apareix l'antiguitat de serveis prestats, càrrecs, n'hi ha molta gent també que no li apareix cap càrrec ni de tutoria, ni de coordinació, ni de res. Vale? I això, vale? Una cosa també important per saber on heu de trobar les coses i els certificats en el cas de que hagueu de fer al·legacions és que no sé com fer-ho. Ara després t'ho ensenyo. Però és en l'Atri, vale? Quan aneu a expedient, tot sol estar en el meu expedient i en altres dades de l'expedient. Per exemple, en altres dades de l'expedient apareixen les tutories, les coordinacions, vale? I en el meu expedient doncs, apareixen les formacions que has fet. I després, si poseu en Google els meus certificats d'Xtec, que és la captura de pantalla que n'hi ha aquí baix, us apareixen, per exemple, certificats de formació permanent, tant la que heu rebut com la que heu impartit. Els certificats d'innovació, si heu sigut tutors de pràctiques de les universitats, si heu sigut... això ja no sé el que és. Bueno, diferents apartats, vale? Que són bàsicament els dos espais on podeu trobar tota la documentació per a fer al·legacions. Vale? I més o menys jo crec que fins aquí seria com l'explicació. I ara, si voleu, n'hi ha companyes que han estat recollint les preguntes. Si teniu alguna pregunta per així, comencem per les presencials perquè puguen acabar de recollir i això, i ho mirem. Que són funcionaris en pràctics, vull dir, no m'ho sortirà res de l'API perquè no m'ho sortirà res. Els que són funcionaris en pràctiques sí que els apareixeran coses en l'Atri, però en l'aplicatiu concurseu amb 0 punts. Llavors, només feu les peticions de centres i ja està. Sí. Vale? Que una petició pot ser un centre o pot ser un municipi i ja està. O poden ser 300 peticions, que incloga centres i municipis, però mínim una. Vale? Els que no tenim a l'API no se descarregaran les infraestructures. Vale. Estan preguntant si les coses que no es tenen a l'Atri, si no es carreguen de manera automàtica. No sé, jo ara no puc entrar al meu ATRI. Si no puc entrar, tinc que Però perquè no tens accés. En teoria sí que existeix. Bueno, aquí hi ha un problema d'una persona que no té accés a l'Atri ara mateix, però en principi jo trucaré a serveis territorials i dir, necessito l'accés a l'Atri per saber les coses que jo tinc. Bueno, ara després mirem el teu cas, ara, si vols, perquè és una mica estrany, jo crec. I una cosa, si tu vols concursar només per una escola o per un centre, si no te'l donen, que tindries que concursar d'aquí 2 anys. Exacte. I no es part dels punts. Vale, si tu ara concurses i no et donen i poses una escola i no te ho donen, tu el que fas és que no tens plaça definitiva, continues estant de plaça provisional, continues fent punts en l'apartat de situació provisional i vas participant en les adjudicacions d'estiu fins al següent concurs de trasllat. Tinguem en compte que n'hi ha gent que ha estat i que està encara en provisional, gent que fa 15 anys que està en situació provisional. N'hi ha gent que només demana un centre o 2 centres o 3 centres i fins que no tinga la plaça allí doncs no es volen demanar centres molt lluny. Bueno, la gent que té la definitiva igual. Claro, sí. No igual si és provisional o definitiva. Si poses per un, no te demanen la part de puntuació. Claro. No. Si tu no canvies de destinació, no perds els punts que fas. I després hi ha uns punts que no es perden mai, els punts de formació, de càrrecs i tot això, aquests punts no es perden mai. Els únics punts que sí que es perden són els punts d'antiguitat. D'antiguitat en el centre, realment, perquè l'antiguitat en el cos es manté. Només es perden els punts de l'1.1, la resta es mantenen. Però si aquest any se l'agrupen amb molta gent, potser d'aquí 2 anys surten poques places. No se sap. Això no se sap. Sí, però o sigui, no només concurs per places noves. O
sigui, concurs també pel moviment que fan la gent. O sigui, n'hi ha gent que es mourà, De definitiva n'hi ha marxa. Llavors ja passa que la vida clar, jubilacions, etc. Aquí lo més important és que caigui en de plantilla. No sé, clar. Les coses doncs, que també surtin. Vale. Tenim alguna pregunta divina, si vols fer alguna de les preguntes? Sí, hola, bones. Sí, n'hi ha bastantes. La Sol preguntava si podem utilitzar diversos títols d'un mateix idioma, que ja està contestada. I després, si no tenim la tutoria de pràctiques reconeguda a l'ATRI, com la podem ajuntar? Si la demanem al centre. Vale. La tutoria de pràctiques, en principi, us hauria d'aparèixer en el que hem dit abans dels meus certificats d'Xtec. Allà us hauria d'aparèixer. Si no us apareix allà, intenteu que us facin al centre algun certificat i l'alegueu, però en principi, si no el teniu allà, no crec que us el compten, perquè aquests certificats normalment els solen fer cap al desembre, però jo ho intentaré igualment, vull dir, és una cosa que tu has fet, doncs que t'ho reconeguen. Sol aparèixer automàticament. No sempre, a mi no m'apareix. No sempre, però normalment si tu entres sí que pots descarregar el certificat i la puges. Depèn de la universitat, perquè si vens en una universitat i has fet la tutorització de les pràctiques, sí que demanes el certificat a la universitat que sigui i te la fa. I ja fas l'al·legació i ja. Més preguntes? Sí, l'Alicia diu que està interessada a participar pel País Valencià i si sabem on pot trobar els codis de les especialitats. Sí. Vale, com jo sabia que aquesta pregunta vindria i que... Vale, la següent diapositiva que està fora. Vale, la gent que ha de concursar al País Valencià, els codis de centres s'han de mirar en la resolució del País Valencià, vale? Que per a trobar-la fiqueu GBA, concurs, trasllats, mestres i més o menys ho trobareu perquè és una mica la pàgina de la Generalitat Valenciana, ja sabem que és una mica dispersa i difícil de trobar les coses. Si no la trobeu, ens escriviu i us la passem. Vale? Llavors, d'ahí és d'on has d'agafar els codis de les especialitats i els codis de centre. I una cosa que no apareix en la resolució però que és molt important que es fique és tu quan entres a l'aplicatiu li dones a la lupeta, vale? Una prèvia, només pot concursar a una altra comunitat autònoma la gent que ja té una definitiva allà on ha aprovat. És a dir, si jo he aprovat a Catalunya i encara no tinc definitiva a Catalunya, no puc concursar al País Valencià. Si jo ja tinc una definitiva a Catalunya, ja podré concursar al País Valencià, Andalusia o on vulgui. ¿Vale? Sempre basant-nos en la resolució d'Andalusia, però concursant en l'aplicatiu de Catalunya. Llavors, quan li dones a la lupeta, te diu municipi de Catalunya o de fora de Catalunya. Llavors, fiques fora de Catalunya i el codi l'has de copiar de la resolució i no t'apareixerà ni el nom ni res, que és el que nosaltres demanàvem. Llavors, el codi d'especialitat l'hauràs de posar escrit aquí, important, aquestes 3 caselles de vernacle, bilingüe, itinerant, que quan tu demanes per a Catalunya no has d'omplir res perquè ja ho tenen ells incorporat, aquí sí. S'ha de posar en vernacle, has de posar l'1, perquè totes les places tenen requisit lingüístic del valencià. En bilingüe, en primària, segur que s'ha de deixar en blanc i en secundària diria que també, però bueno, ho teniu aquí detallat, ¿vale? N'hi ha un document amb això. I en itinerant, 0 si voleu sense itinerància i 1 si té itinerància aquesta plaça. ¿Vale? I això està aquí a la resolució valenciana, ¿vale? Que l'ha enllaçat aquí. Mira, la copia en el chat. Així, para quien la quiera. Vale. Següent. La mateixa Alicia també tenint l'especialitat de català, però també té anglès i francès disponible per titulació, vol demanar FPA i pregunta si pot demanar diverses especialitats de FPA o només la de valencià. Vale, el País Valencià, FPA, no ho sé. A Catalunya sí que tinc molt clar que les places de FPA no estan sortint i que és una reivindicació també que les places de FPA mai surten. Vale? Llavors, al País Valencià ho desconec, ho hauríem de mirar amb les companyes d'allí. Vale. I la mateixa Alicia també pregunta que en el cas que li donessin una plaça al País Valencià, quines opcions tindria de demanar una comissió de serveis a Catalunya per no ocupar-la el curs vinent.
Vale, quan tu demanes quan tu aconsegueixes una plaça definitiva al País Valencià, la comissió de serveis no depèn del concurs de trasllats, depèn de les adjudicacions d'estiu. En l'última normativa de les adjudicacions d'estiu, el que deia és que les persones que hagueren participat de manera voluntària i hagueren obtingut plaça al concurs de trasllats no podrien demanar comissió de serveis a Catalunya. Però això és en base a l'última resolució d'adjudicacions. Per tant, això pot canviar. Però en principi no podries demanar la comissió o no te la concedirien. Però tot això és interpretable també per depèn de després qui ho ha de fer. Òdena demana que si no tens plaça provisional i et donen una definitiva a una escola, si estàs obligada a anar-hi o pots quedar-te al centre on estiguis si fan proposta de direcció. Quan tu participes de manera obligatòria i aconsegueixes una plaça definitiva, tu no tens per què ocupar aquella definitiva. Ara bé, també hem de ser conscients, si estàs demanant una plaça definitiva, en algun moment de la vida te pot tocar anar a aquella definitiva. Però si tu estàs obligat a concursar i aconsegueixes una definitiva i et fan proposta de continuïtat en el centre, aquesta proposta de continuïtat automàticament es converteix en una comissió de serveis i pots continuar en el centre en el que estàs. No has d'anar a ocupar aquella plaça. La Sol pregunta que té el C2 de català, però no li està puntuant ni pot adjuntar-lo. Què pot fer? El C2 de català, si és en el punt 6.7, pot ser que no compte per el que diem. Apareix una ratlla, però sí que t'apareix si ho tens o no ho tens. Llavors, si te marca que sí que ho tens, t'han de comptar els punts, els 4 o els 5, depenent de la plaça a la que estigues optant. I si no t'apareix perquè no t'estan comptant res, sí que hauríeu d'adjuntar-lo i en teoria sí que pots al·legar. Si no, escriu a personal docent o a serveis territorials perquè tu pots fer al·legacions. Incorporar-ho, és adjuntar el títol i ja està. La Rosa, si només demanem llocs a prop de casa i no et donen res, què pot passar? Si no et donen res, és el que hem comentat abans, que si no et donen res, tu continues plaça provisional, adjudicacions d'estiu i fins al següent concurs de trasllats que tornes a concursar. Ja està. La Carme té habilitada una segona especialitat, però no per opos, i a l'aplicatiu no li deixa demanar. Pregunta si és una errada o és que només pot demanar l'especialitat d'oposició. La gent que no té plaça definitiva només pot concursar per la especialitat que ha aprovat l'oposició. Una vegada tens la definitiva per la plaça, per l'especialitat que has aprovat les opos, ja podries demanar una altra especialitat, però abans no. És a dir, que pot ser que no li deixi perquè està en aquest cas, que no té definitiva encara. D'acord. L'Anna diu si l'antiguitat en la concertada li comptaria. No. Diu que ja li van penalitzar quan es va treure les oposicions i ara si compta o no compta. No, l'antiguitat només compta en l'educació pública, de fet, depenent del departament, diria jo, fins i tot, perquè jo crec que les municipals no compta tampoc, que al final és públic. També, però crec que ja està contestada, si es pot participar per diferents especialitats, si soc plaça provisional. Això ja ho hem dit, que no. Sí. Bueno, no, si estàs provisional, no. L'Andrea, si es pot puntuar en els apartats 1.1.1 i 1.1.2. Sí, per exemple, jo poso el meu cas. Jo participe des de la meva primera definitiva, per tant, jo concurse amb els punts de l'1.1.1 i de l'1.1.2, que és per cada any en situació de provisionalitat com a funcionari de carrera, però perquè concurse des de la primera definitiva. Una vegada jo ja concurse, allí ja ho he perdut i ja no tindré mai més punts en aquell apartat. D'acord. El David Sánchez pregunta que
si algú ha provat de buscar els centres educatius del País Valencià a l'aplicatiu de la Generalitat de Catalunya. No es pot buscar. Que no li surt. No, és que no surten, és el que hem dit. A l'aplicatiu només està carregada la base de dades de centres educatius de Catalunya. Aleshores, la gent que vol concursar a una altra comunitat autònoma ha de mirar sí o sí la resolució autonòmica del concurs de trasllats a la comunitat a la que vol optar, perquè allà trobarà els codis de les especialitats, el barem si canvia alguna cosa, que no canvia molt perquè és estatal, però, per exemple, el punt 6.7 sí que canvia. Al País Valencià, el C2 de València són 5 punts i així són 4 punts. I els codis de centre també els trobaràs allà, especialitats i tot això ho has de trobar a la resolució del País Valencià. No t'apareixerà el nom. És a dir, tu fiques el codi de centre i l'has de copiar molt bé perquè si t'equivoques en un número tu no saps si has posat bé el codi o no. Que per això una de les nostres demandes era aquesta, que carregaren tota la base de dades del Ministeri. L'Anonymous pregunta si mitja jornada compta igual que una jornada sencera a efectes d'antiguitat. Sí, a efectes d'antiguitat compta el mateix. Mitja jornada, que terços en el seu moment que n'hi havia, que jornada completa. La Marta quan compta un postgrau? Un postgrau... Pues ara no ho sé. Un postgrau que no siga oficial, jo crec que comptaria en formació. Comptaria com a molt en formació superada com si fos un curset. Però si no és un màster oficial no compten en el punt 3. S'hauria d'intentar col·locar com a formació acadèmica. El Pere diu que ha aprovat en 505 i si es pot presentar una CFA. No, perquè l'especialitat no sé quina és, però el problema és que les places de formació de persones adultes no estan sortint. No surten, vull dir. És que a Catalunya no estan sortint, totes les places. Especifica que té una G per especialitat per formació de base. No sé si ajuda això. No ho sé. Sinó que escriga un correu i ho mirem millor. D'acord. L'Àngela s'hi puntua cap de departament. Cap de departament sí que puntua, és com puntua en l'apartat 4.3, sí. 1,5 punts per any i 0,125 per mes. Tots els càrrecs aquests compten això. Sempre que no siga de manera simultània, perquè llavors només té compte una vegada. La Diana, si els punts de formació del 5.1 o d'impartició del 5.2 si es gasten de cara a altres convocatòries. No, els únics punts que es perden són antiguitat al centre. La resta, antiguitat al centre. La resta sempre es mantenen. No estem escoltant, quan estem explicant. L'Artur diu que si ho ha entès bé, els professors en pràctiques tenen 0 punts. Sí, no? Participen en 0 punts. L'Odet diu que pels funcionaris en pràctiques que participen per primera vegada, encara que tenen poques opcions, aquesta opció de rebutjar la plaça que donen també és possible abans de que sigui definitiva? En principi, només pot renunciar la gent que participa de manera voluntària. La gent que està obligada a participar, no. És a dir, tu el que demanes, quan estàs obligat a concursar i te donen, te ho quedes. El que passa és que sí que pot canviar. Llavors, si n'hi ha una cosa que no voleu, no la demanem. Jara pregunta si pot concursar al País Basc sense èuscar. Hauria de mirar la resolució, però dubte... Jo crec que tot Euskadi té el requisit lingüístic. A no ser que n'hi hagi alguna zona per a alguns centres que no el demanaren, però en principi jo crec que no. Però hauria de mirar la resolució d'aquella comunitat. Per exemple, a Catalunya ningú pot concursar a la Vall d'Aran sense l'aranès, perquè requisita la Vall d'Aran.
El Xavier, si dins les fases de participació tenen prioritat els de la forçosa. Sí, igual que les adjudicacions i tot això, també hi ha una relació de fases. La gent que, per exemple, se l'ha suprimit, i llavors han de participar en el concurs, també hi ha fases. Hi ha gent que té dret preferent a centre, de preferent al municipi, per això, primer passen els que s'han suprimit la plaça o que tenen dret pel que siga a escollir. Això n'hi ha una relació també que està detallada en la resolució i també apareix en una de les preguntes freqüents, que això també és important dir-ho. El departament ha fet unes preguntes freqüents que estan penjades a la web i que també són prou útils en algunes coses, en altres te quedes igual. És obligatori, Sí, aquí sí que és obligatori. La Maria Teresa diu que al País Valencià, quan curses FP bàsica, compta com a centre d'especial dificultat. Pregunta si sabem si a Catalunya els PFI, que són els programes de formació d'inserció laboral, també serien considerats d'especial dificultat. Mireu, especial dificultat són llocs en centres de màxima complexitat, CEPSIRS, escoles rurals que formen part d'una SER, llocs docents de treball itinerants, escoles rurals amb 1, 2 o 3 llocs de treball que no formen part d'una SER, centres penitenciaris, CIE, suport intensiu a l'audició i llenguatge, en UNAIS, en itineraris formatius específics, en un IFE, veus, l'IFE sí, CREDA, CREDDIC. Ara no ho trobo lo de PFI, per tant, entenc que no, però seria pregunta al departament directament, però en principi no apareix o no estic trobant-ho així a bote pronto. Un PFI, si computa com a especial dificultat. No sé, ho hauríem de consultar. En la normativa així ràpid no ho he trobat. Jo no ho veig com a difícil. Alguna pregunta més? Sí, la Sol pregunta que si estàs treballant en un centre de màxima complexitat ho has d'acreditar o surt directament. En teoria, el temps que tu has estat en un centre de màxima complexitat és una de les coses que incorpora l'administració. Si veus que no t'ho ha incorporat, jo crec que simplement amb dir he estat en aquest centre que és de màxima aquest curs i aquest curs, ja està. Si no, el que hauries de fer és anar seria buscar totes les resolucions d'adjudicacions de cada any en el qual aquell centre era de màxima mentre tu eres funcionari de carrera i allà apareix que és CMC, però és un poc pateu. O el director que te fa un certificat, també, i ja està. Però en principi ho incorporarà l'administració. El Javier, on es poden veure les vacants disponibles, però crec que ja s'ha contestat de que concursem a cegues. Sí. La Maria, si estàs en un CMC, però tens la definitiva en un altre centre, pregunta si puntua la meitat. No. La puntuació en un centre en un lloc d'especial dificultat, o sigui, jo puc tindre una plaça definitiva en un centre de màxima complexitat i estar en el centre més pijolandis de tot el món. Llavors, a mi no me computarà, evidentment, com a serveis efectius en un centre de màxima complexitat. Me computarà si jo, al revés, si jo tinc la definitiva en Pijolàndia i estic en un centre de màxima complexitat, perquè el que diu és serveis efectius prestats en un centre de màxima complexitat. La Maria, si estàs en un... Perdó, l'Eduard pregunta si podem fer comissió de serveis per ocupar una plaça de la teva especialitat que no ha sortit a concurs i si podem entrar a altres especialitats. És que són dues coses diferents. Les comissions de serveis van per adjudicacions d'estiu, no té res a veure amb el concurs de trasllats.